soc biòloga, però sempre m'ha agradat molt fer classes, donar classes al món de l'educació i la gestió educativa. Porto molts anys treballant aquí a l'Escola Violant i el seu projecte és un projecte que és un projecte molt compartit per mi i que per nosaltres ha representat una oportunitat d'enfocar l'educació tal com la veig i d'alguna manera poder desenvolupar una carrera professional que per mi ha estat molt profitosa. Jo soc molt optimista, crec que l'educació en aquests moments a Catalunya és una educació, hi ha molts brots verds, moltes ganes de fer bé les coses. Crec que estem en un moment que s'ha detectat realment les mancances que hi ha. Evidentment hi ha falta de recursos, evidentment hi ha problemes enquistats que costen de resoldre, però ja crec que en aquests moments hi ha una voluntat per part de la comunitat educativa, de les famílies, d'avançar en una educació més personalitzada, més adaptada al moment actual i en aquest sentit crec que soc optimista. Evidentment, si em diguessis que necessitem més recursos, més valoració social de l'educació, més implicació dels governs, moltes coses, però d'entrada anem bé. La personalització de l'educació implica que ve determinada perquè en principi a l'escola venen alumnes de tots els tipus d'idiosincràsies, alumnes amb diferents talents, alumnes amb diferents formes de ser, I això implica que aquesta escola que és i ha de ser universal per a tots, ha de donar resposta a tots els alumnes. I aquesta resposta ja no pot ser una resposta tipus, sinó ha de ser una resposta que d'alguna manera garanteixi que cada nen té un procés absolutament personalitzat d'aprenentatge, un procés absolutament personalitzat d'acompanyament educatiu i un procés absolutament personalitzat d'avaluació. És a dir, la personalització ha d'estar en tots els àmbits. Hem de passar de diagnosticar realment quins són els elements singulars de cada persona, a partir d'aquí fem un treball d'aprenentatge, d'educació i d'aprenentatge absolutament personalitzat i evidentment hem d'avaluar en funció de la idiosincràsia de cada. Això per nosaltres són aspectes que són molt importants. Jo crec que a més el món actualment demana persones que d'alguna manera es faran la seva pròpia carrera. Ja no necessitem persones que siguin elements d'una cadena de muntatge o d'una estructura que tothom va treballant en la mateixa direcció. Necessitem persones amb carreres absolutament singulars, amb moltes oportunitats diferents a la vida. I per tant nosaltres el que hem de fer és garantir que cada persona es coneix i a partir d'aquesta detecció d'ell com és ell mateix té unes estratègies pròpies d'aprenentatge. Perquè l'educació ha de ser per tots i per tant nosaltres hem de garantir que des del primer moment nosaltres li donem eines als nois i noies perquè es coneguin, perquè sàpiguen quins són els seus punts forts i les seves mancances i sobretot perquè ells mateixos se n'adonin quines són les seves estratègies perquè li ajuden a aprendre millor. La necessitat que tenim d'aprendre al llarg de la vida, de mantenir una actitud d'aprenentatge continuat, implica que jo vaig a conèixer molt bé i saber les maneres en què jo aprendré. I per tant nosaltres hi hem d'ajudar que aquest procés sigui absolutament personalitzat i garanteixi que cada nen se li doni el que realment necessita. Atenció que aquesta personalització no és una individualització. La personalització té una part d'individualització, de donar realment una resposta a les necessitats de cada infant, però també té una part d'ensenyar als nois i noies, de treballar a les escoles amb el que seria el treball col·lectiu. L'escola té una tasca fonamental i importantíssima de socialització i té una tasca fonamental i importantíssima d'ensenyar als nens i nenes a treballar en equip. Jo penso que hi ha un aspecte que a vegades confonen. Educar i aprendre forma part d'un total, d'un
total. I això és una de les coses que crec que moltes vegades també ha canviat en el món educatiu. Abans, potser sí que a l'escola, jo crec que mai, però bueno, podríem dir que en algun moment a l'escola es anava a aprendre i tot el que seria l'entorn educatiu era més a la família. Avui en dia l'aprenentatge és continuat. Un nen aprèn a l'escola, aprèn anant al parc amb els seus avis, aprèn anant a un bosc del cap de setmana, aprèn anant al súper amb el seu pare o la seva mare, aprèn en molts llocs. L'aprenentatge és continuat i l'educació és continuada. Si l'aprenentatge i l'educació són contínues, intervenim tots els agents educatius. Per això és tan important que l'escola i la família treballin de manera conjunta. L'escola, la família, l'entorn d'extraescolars, d'esplais, treballem tots conjuntament i amb un mateix marc de referència. És a dir, hem de compartir formes de fer, perquè estem treballant d'una manera contínua. Els nens no venen educats de casa, ni aprenen a l'escola. L'aprenentatge i l'educació és un continu. Per això necessitem coherència, col·laboració i confiança entre tots els que intervenim en l'educació dels infants. El més important en el moment que estem de transformació educativa, que és una transformació radical, perquè implica canviar el focus, és a dir, les escoles abans eren per ensenyar, les escoles abans estaven basades en continguts, les escoles ara han d'estar basades en la singularització dels infants. I dintre d'aquesta singularització, d'aquesta centrat en el protagonisme de l'alumne, hi ha un aspecte que és clau, el més important, que és l'educació emocional, l'educació interior de les nois i noies. Si em dius què és el que ha de ser imprescindible en un procés de transformació, l'educació emocional dels nois i noies. Si justament ens trobarem amb nois i noies que hauran de fer la seva pròpia vida, necessitem nois i noies que tinguin molta fortalesa interior. I això implica que es coneixen, que saben proposar-se reptes, nosaltres això ho treballem molt a l'escola, amb el pla personal, que saben proposar reptes, que saben tenir una estabilitat per assumir aquests reptes i per assumir les errades i els moments en què les coses no funcionen, i que a més, a partir d'aquesta intel·ligència intrínseca, tenen també una intel·ligència emocional extrínseca, de saber relacionar-se amb els altres amb respecte i valorar la diferència. Nosaltres la personalització a nivell d'escola es centra sobretot en la tutoria. Cada alumne té un tutor, aquest tutor coordina tota la tasca de tots els mestres o professors especialistes que intervenen i a partir d'aquí aquest tutor, junt amb tot l'equip de professors, treballen primer en un procés d'autoconeixement de l'alumne, a partir d'aquí amb un procés de treball molt adequat perquè l'alumne aprengui a plantejar-se els seus reptes de millora, que sàpiga quines són les seves fortaleses i quines són les mancances que ha de superar i a partir d'aquí establir objectius. Aquest alumne es planteja aquests objectius i nosaltres treballem aquí molt amb el feedback positiu i motivador. El feedback ha de ser positiu i de creixement, és a dir, no ha de ser mai, no implicar mai un tallament. L'alumne li pots dir això ho has fet fatal, però tampoc li has de dir que ho ha fet molt bé si no ho ha fet molt bé. Li has de dir, mira, ho estàs millorant i realment veiem que aquí has posat aquest esforç. O potser li hem de dir, és que potser no millores com hauries de millorar, potser no estàs posant l'esforç. Però en les dues formulacions una aposta clara per una aposta en positivitat i en creixement. I això és el que el feedback ha de tenir. El fet que sempre jo crec que ens impacta als educadors és que quan tu veus que amb el sistema aquest de personalització aconsegueixes tirar endavant i que aconsegueixin els seus objectius nens amb idiosincràsies molt diferents. Quan tu veus un alumne que potser té, un trets Asperger i és un nen o nena que arriba un moment que se n'en surt, que es tira endavant i que té estratègies de recolzar-se a nivell social mínimes, perquè evidentment hi ha un trastorn aquí de base, mínimes, però que d'alguna manera se n'en surt, penses que realment tots els reforços que fem valen la pena, no? Perquè l'educació és per tots i per cadascú. Ens agrada que tots els alumnes avancin, però quan un alumne amb singularitats especials avança, això jo crec que és una satisfacció pels mestres molt.